Almenys vols parlar de com els bombers comencen a preparar els boscos de cara a aquest estiu, no? Sí, farem les dues coses, perquè de fet aquest hivern doncs, hem tingut el precedent de tots aquests incendis que hi ha hagut, a la manca de precipitacions, i una de les feines que fan els bombers a aquesta època l'any, i de fet hi ha bombers que ja defensen doncs, aquesta política d'incendis, que és del fet de fer cremes controlades. Hi ha determinats moments de l'any en què que els boscos es cremen, fins i tot pot arribar a ser bo, perquè seran incendis de petites dimensions, i el que faran serà cremar tot el sotabosc, que és el que després, doncs, en cas d'un gran incendi de cara a l'estiu, és el que pot crema amb més facilitat. Després, no? Exacte. I és el que, a més, s'encén doncs, amb molta més rapidesa i el que fa doncs, que el foc sigui molt més violent, més que no pas els propis arbres quan s'encenen, que moltes vegades doncs, el que primer s'encén és aquest sotabosc. Dimecres passat, en Ferran Vergés es va enfilar fins al Montseny per veure com es feia una crema d'aquestes controlades. Estem a la parcel·la de crema. Els límits són, per aquest costat, la parcel·la que està desbrossada, la carena que veiem a darrere, i allí els límits que també estan desbrossats en aquell caminet que han fet allà. I en principi tot això és el que es baixarà cremant. La idea bàsica es tracta de recuperar pastures, però al mateix temps fer compatible, diguem, la diversitat d'hàbitats dintre del que és, com bé sabeu, estem dintre del Parc Natural del Montseny. Llavors, per un costat, reduirem la superfície de matollar per augmentar la superfície d'herbàcia perquè pugui pasturar el bestiar. Hi ha 36% d'humitat relativa, 11 graus de temperatura, després hi ha 20 km per hora de marinada. És el foc de test, és un punt de foc que posem per veure quin és el comportament del foc en les condicions d'avui, en aquest moment. I en funció d'això, acabem de decidir quins són els patrons que utilitzarem per encendre la parcel·la. I un cop comprovat doncs, que aquest foc de test funciona bé, els paràmetres són els correctes, doncs, ja es procedeix doncs, a cremar tota aquesta delimitació que es comentava. En total doncs, van ser 46 hectàrees. Comença cremant-se doncs, la part superior de la muntanya i es va baixant. I de fet el que es fa és que de cada 5 matolls se'n deixa un per preservar i afavorir la fauna i flora del lloc. I a més, els arbres grans no es cremen, només la part dels matolls que hi ha sota l'arbre. El que sí que s'eliminen són alguns arbres joves que doncs, també a vegades doncs, sobrepoblen el bosc i per tant doncs, no convé que hi siguin. Per tant, els incendis en determinades ocasions poden ser favorables i més en un clima mediterrani com el nostre. Sí. Exacte, que els boscos s'han de cremar, però s'han de cremar evidentment d'una doncs, forma controlada, no els grans incendis que cada vegada hi seran més a l'estiu si no es fan aquestes feines.